Anem a donar inici a aquest acte d'entrega dels premis del quint concurs de la Càtedra d'Innovació Ceràmica a Ciutat de Vila-real. Té la paraula el director de la càtedra, Juan Cardà. Pues este acte és ja el colofó de lo que ha sigut el concurs que cada any, des de fa 5 anys que té la càtedra, estem organitzant sobre estudiants de secundària i batxillerat dels instituts de Vila-real, que cada any nosaltres hem buscat una temàtica al voltant de moltes vegades el que Nacions Unides ha anat proclamant. Aquest any la temàtica era més complicada i al final ens vam decidir per un tema en el qual és un tema prioritari dins de les accions de la Unió Europea, que ja ho veureu més avant, aquells que tingueu passió per la investigació, que és un dels motius d'aquest concurs, que us animeu a aquesta afició. I, com vos deia, la Unió Europea proclama que hem de ser més conscienciats en el que són els béns naturals, recursos naturals, per a una supervivència de la humanitat. És un tema molt seriós. I aquest concurs ells preparen un treball d'investigació que està dirigit pels seus professors i en un dia determinat fan una presentació i una defensa d'aquest treball. Com cada any fem dues modalitats, una que diem científica i una modalitat plàstica. La modalitat científica i plàstica podia ser a nivell individual o en grups i que se basava en la primera, en la científica, en què fareu un treball d'investigació relacionat amb aquest tema. I la modalitat plàstica, que també representava una forma de conscienciar aquesta economia circular a través d'un treball creatiu en aquesta obra plàstica i que expressarà aquestes idees que havia comentat. I se valora a través d'un jurat que s'ha format en el tema i els millors treballs se premien. I és l'acte avui que anem a fer d'entrega d'aquests premis. Membres del jurat, prèvia deliberació, han atorgat els màxims reconeixements als següents participants. En la modalitat científica, els membres del jurat han considerat guanyador el grup les 6R de l'IES Francesc Tàrrega, que estava format per els estudiants Arnau La Penya, Andrea Brun, Maria Andreu, Carla Tomàs, Maria Carda i Marc Pérez. En la modalitat plàstica, els membres del jurat han considerat guanyadora l'obra de Neus Robert de l'IES Francesc Tàrrega. També, així mateix, els membres del jurat han fet constar els guanyadors dels premis del públic segons el recompte de les votacions del públic per part de l'organització i en la modalitat científica el treball més votat no premiat pel jurat ha estat el grup de homeomeria de l'IES també Francesc Tàrrega i estava format per Núria Vives i Mar Nebot. En la modalitat plàstica, el treball també més votat, no premiat pel jurat, ha estat el de Jesús Galdón, també de l'IES Francesc Tàrrega. Un bon exemple de la implicació de la societat i especialment del nostre empresariat, del teixit productiu i preocupat també per els reptes que ens planteja el futur i aquest segle, per a fer viable el creixement econòmic i la generació d'oportunitats en la màxima sostenibilitat possible i en una cura al planeta important. Aquest és l'objecte que heu estat treballant i que jo vull felicitar especialment perquè és una que no té que ser una moda, té que ser una necessitat i una obligació de reflexió. Tenim en nosaltres dos exemples d'aquest treball i de desenvolupament dels seus projectes i de la preocupació també per la innovació continuada i sobretot per el que ens permetrà equilibrar en aquest sentit aquestes qüestions que estem plantejant. Jo soc de Caslap i us dono la felicitació i espero que això se fa perquè tingueu un incentiu en la vida i pugueu crear-vos una il·lusió i un objectiu que sigui investigar i desenvolupar més la societat. Us dono les gràcies a tots i que continueu per aquest camí. La investigació és tindre creativitat. No és fer el que diuen els llibres i abans, sinó és anar un poquet més enllà, és buscar tot això que no està en els llibres. I això
si ho sabeu fer, i de fet ho heu demostrat, fent el Copo, és algo molt important que no teniu que perdre i vos anime a que continueu investigant i continueu en aquest treball tan important que heu fet, que siga el repte de la vostra vida futura com a estudiants i com a professionals. Pues que servisca per aquesta motivació. Lo important és el participar, lo important és descobrir aquestes vocacions científiques en vosaltres.